Hola Club del Vi, us presento el vi negre del mes de juny, un tempranillo de la Rioja elaborat per la bodega Rosario Vera. Rosario Vera és una bodega de la família Gil, que són superconeguts pels seus vins de Jumilla, i durant tots aquests anys han estat fent vins a altres regions d'Espanya, sempre en varietats autòctones. En aquest cas, és una bodega que van fundar l'any 2016, van comprar vinyes a La Guàrdia, la Rioja Alavesa, també tenen vinyes a la Rioja Alta, que està molt a prop, i és un celler que elabora vins amb un perfil afruitat, en aquest cas tempranillo 100%, vi jove, que només porta 5 mesos de criança al 10% del vi, d'acord? Per tant, ens trobem un vi molt coherent en quant a la línia de vins de la bodega. Per què? Perquè sempre tenen una fruita molt exuberant, són molt aromàtics i tenen un cos mig, en aquest cas destaca molt la fruita vermella, la fruita de bosc, aquestes notes una mica dolcetes i una nota lleugerament especiada. A més, és un celler, i en aquest cas és aquest vi, que té les 3 Bs, bueno, bonito i barato. Estem parlant d'un vi que no arriba a 7 euros i que és d'aquests vins que no falla, que al·lucines perquè dius, ostres, pots veure grans vins per un preu molt raonable. Per tant, us convidem a que el tasteu, que ens digueu què tal us ha semblat i bé, salut!